caballo. Va, claro, que poc. Va fondo el cavall, No para el cavall. Què fa aquest paio? Cuidado. Què tarda aquest tio? Tira, aquest paio és tot tu. Podeu ser seu, podeu, no? Què? És que això pot desencadar molt. Fica't a l'esquerra. Ja es quedem els cotxes. Tu, que la penya ve fondo. Ai. Uah, nano. Està picant. Ui. Uah, nano. Poc a poc, man, poc a poc. Ara, queda't aquí, ara, Sí, ens quedem queda't aquí, aquí. vale, voleu veure, no? Tu. És que aquest frenarà a cop perquè deu ser seu. Sí, cuidado, Que l'haig d'adelantar, Tu vol que l'any sembla que tinc, no? Que fort. Vaya liada. Un surrealista,